Molt bon dia a tothom. Benvinguts a la jornada sobre ajudes a la digitalització, concretament al kit digital i específicament a l'enginyeria. La jornada tindrà 3 parts. Primer explicaré en què consisteix aquesta ajuda del kit digital. Després explicaré el model Canvas, que potser ja coneixeu, però aplicat a l'enginyeria. I en tercer lloc, explicaré una mica la barreja dels dos anteriors i com es pot aplicar el kit digital en una enginyeria. Bé, la subvenció kit digital, el seu objectiu és facilitar o accelerar la digitalització de les pimes. Té un pressupost molt gran, va per ordre de sol·licitud, és a dir, si ho demanes i t'ho donen, doncs ja tens el teu kit atorgat. I hi ha 3 quantitats. És per empreses sempre de menys de 50 empleats. Això es compta a partir de les cotitzacions a la Seguretat Social de l'any anterior. És a dir, si teniu 4 empleats a mitja jornada, doncs compta com a 2 empleats. I així podeu veure quin és el segment que us toca l'import del bonus digital. Aquí tenim totes les categories de digitalització. Després ja hi entrarem en una mica més de detall. Si vosaltres, per exemple, sou del segment 1 i volguéssiu comprar Business Intelligence més gestió de clients més gestió de processos, ja veieu que això suma 14.000 euros. Per tant, sobresurt del pressupost total. Vol dir que heu d'escollir quines són les eines que en aquell moment us poden servir d'ajut. Pregunta, m'ho puc gastar amb diferents proveïdors? Doncs sí. Si vosaltres, per exemple, voleu contractar una eina de ciberseguretat, segurament el vostre proveïdor no serà expert en lloc web, presència bàsica a internet i, per tant, podeu comprar a 2 proveïdors diferents. Aleshores, què heu de fer per sol·licitar aquest ajut? Doncs és molt senzill, heu d'anar a 2 webs. Una web us heu de donar d'alta com a interessats amb el CIF de la vostra empresa i fer com a mínim el que és el test de diagnòstic digital. De fet, hi ha 3 tests, però amb què feu aquest, llavors ja podreu entrar a sol·licitar l'ajut. Si no, en el moment de sol·licitar us dirà no heu fet el test d'autodiagnosi. I aleshores aneu a una altra web, que és la web on pròpiament sol·liciteu el kit digital, i a partir d'aquí la tramitació és senzilla. I és molt senzilla perquè només heu de donar vosaltres les dades bàsiques de la vostra empresa, fer unes declaracions de responsabilitat, que jo en dic ni robo ni mato, però en realitat és que no feu mal al medi ambient, una sèrie de condicions que tota empresa per rebre subvencions de la Unió Europea, perquè això són fons que venen de la Unió Europea, doncs ha de complir. I després, en comptes de pujar documentació, doneu permís perquè l'administració consulti d'ofici la documentació que no esteu pujant en aquesta plataforma. Tot i que, si voleu, la podeu pujar. Finalment, heu de fer sol·licitar, firmar i lliurar. Sobretot l'últim pas és important. El que és difícil és arribar aquí. A vegades costa una miqueta i és per això que Coneix ha elaborat una petita guia de 4 pàgines amb captures incloses i que si ens ho sol·liciteu us la podem lliurar sense cap compromís, perquè pugueu arribar a la web aquesta que diu vull el meu kit digital. Aleshores, com funciona a nivell operatiu? Doncs, primer, com ja hem explicat, feu el test de maduresa digital. Després aneu a l'altra web en la qual sol·liciteu l'ajuda. I aleshores rebeu una carta que pròpiament té aquest aspecte que diu «Felicidades, aquí has recibido tu bono digital». Aleshores, a partir de que teniu atorgada l'ajuda, teniu 6 mesos per escollir amb qui col·laboreu de tots els proveïdors que hi ha en el mercat.
I en realitat no són tots, són aquells digitalitzadors que estan acreditats pel propi programa, són empreses que han demostrat que han fet projectes semblants a les categories que hem mencionat i que per tant, són solvents per dur a terme aquest tipus de projectes. Aleshores, us heu de trobar beneficiaris i digitalitzadors, heu de signar uns acords de col·laboració i després és el digitalitzador que dona d'alta un acord a la plataforma del kit digital, el beneficiari li diu que sí, el digitalitzador torna a dir que sí, que té capacitat per dur-ho a terme, i després, com jo dic, l'administració beneeix l'acord, simplement comprova que el digitalitzador està acreditat encara i que el beneficiari encara té saldo. Aleshores, imaginem que ja hem aconseguit el nostre bonus, doncs què passa? Qui fa què? Hi ha una llegenda, què fa l'agent digitalitzador, què fa l'empresa beneficiària de l'ajut. Doncs, com ja hem dit, negocien, signen i firmen un acord de prestació de solucions. Després, l'agent digitalitzador implanta amb els requisits de cadascú. Per això no he volgut posar un blau total, perquè sempre que es posa una solució d'aquestes, l'empresa beneficiària ha de participar, ha de dir soc d'aquesta manera i necessito que m'ho configuris d'aquesta manera i, per tant, una mica hi ha de prendre part. Després, l'agent digitalitzador emet una factura única que serveix per tot el projecte. Després, el beneficiari, el que ha de pagar són les despeses no subvencionables. En aquest cas, és que ha de pagar l'IVA de la factura. Si la solució tingués un import màxim de 4 i estigués comprant per 6, doncs aleshores hauria de pagar 2 més l'IVA dels 6. I, finalment, l'agent digitalitzador es compromet a que sosté durant 12 mesos aquesta eina de prestació. Per tant, la gent ha de seguir atorgant el servei i el beneficiari ha d'utilitzar aquesta solució que se li ha implantat, perquè l'administració el que no vol és que s'implanti una cosa que es quedi en un calaix i que ningú faci servir, sinó que durant tot un any això estigui vigent. I això com es paga? Flux monetari. Aquesta transparència la poso simplement perquè si parleu amb agents digitalitzadors i us expliquen, us exploren una mica, doncs que us ho cregueu. Les condicions de pagament estan pensades a favor dels beneficiaris. Com heu vist, heu de pagar l'IVA de la factura, però són draconianes pels digitalitzadors. I per què? Doncs perquè hi ha 2 processos de justificació que van a càrrec del digitalitzador i que el beneficiari, que sou vosaltres, només heu de dir OK quan rebeu un avís, amb el qual heu de fer una justificació amb unes dates, després es fan uns cobraments, però que poden trigar no se sap quan des del minut 0 que es comença a treballar, i després, com que això dura 12 mesos, doncs no se sap quan es cobrarà l'altre tant per cent a partir que després d'un any d'utilitzar l'eina es torni a justificar que l'eina s'ha estat utilitzant. He posat aquí els tants percents de les solucions que nosaltres coneixem. En algunes solucions de digitalització els tants percents encara són pitjors. Es cobra primer un 60% i després un 40%. Bé, passo a la segona part de la presentació, que és el model Canvas i com ho aplico a l'enginyeria. Nosaltres estem acostumats potser a veure una empresa com una capsa tancada que rep unes matèries primes i ofereix uns productes, o que té unes despeses d'uns proveïdors i ofereix uns serveis. I el model Canvas, que a vegades s'utilitza per emprenedors, perquè no és allò com un checklist, perquè no t'oblidis de res, doncs veure una mica en quin entorn et mous i quins són els teus partners, els teus clients, la teva proposta de valor. He fet una traducció en català molt senzilla de les mateixes categories i ara passo a explicar com aplicaria això a una enginyeria tipus, a un matxembrat d'enginyeries. Tots
tots sabem què ens fa diferents, cadascú s'ho sap, però bueno, en general doncs, el que oferim, la nostra proposta de valor és oferir projectes d'enginyeria a la millor relació qualitat-preu, millorar l'entorn i la vida de les persones a través de la materialització de projectes d'enginyeria, però a vegades sempre tenim el que ens fa diferents. Potser estem en una zona remota en la qual ja tenim tota una xarxa que confia molt en nosaltres, a vegades tenim una capacitat molt gran per oferir projectes d'inici i fi, a vegades el que som és precisament molt específics i formem part de projectes molt més grans en els quals donem un valor i per això sempre ens subcontracten aquella part del projecte. Però què hem de tenir en compte? Doncs la xarxa de socis i proveïdors, altres implicats en projectes d'enginyeria, per exemple, una empresa d'estudis geotècnics, si són una enginyeria civil i en aquell moment no té qui li faci, doncs ho pot subcontractar, universitats i altres centres de formació que ens nodreixen de personal o potser hi fem projectes en col·laboració, col·legis professionals, com el qual m'ha permès fer aquesta xerrada, o xarxa de partners o proveïdors. Després, què fem? Doncs, concebre, calcular, definir, fer planos, informes tècnics, executar obres, això diguem que és les tasques típiques de qualsevol enginyeria. I amb quina matèria prima? Doncs tenim persones, metodologies, eines de càlcul o BIM, tecnologia pròpia de l'empresa, metodologia de les persones, però he posat en gran el que són les persones perquè és la matèria prima. Normalment, moltes enginyeries són fàbriques d'hores i la matèria gris de les persones que conformen la nostra enginyeria és el nostre actiu principal. Com ens relacionem amb els nostres clients quan duem a terme un projecte? Fent el seguiment dels projectes de l'inici a la fi, ja sigui trucant-los, enviant-los documents a través de plataformes. He posat també el que són concursos públics i d'administració perquè tenen una manera de comunicar-se amb nosaltres que és específica i, per tant, ens relacionem d'una manera potser diferent. Després, quin és el nostre aparador? Com ens donem a conèixer? Com entrem en el radar dels nostres potencials clients? Doncs per posicionament a través de la web, per xarxes socials, fent esdeveniments, a través de distribuïdors o de prescriptors, boca a orella, les referències són molt importants. I a quins grups ho oferim? Doncs, a veure, aquí no entraré perquè cadascú s'ho sap, però poden ser empreses públiques i empreses privades i potser definim grans, petites, mitjanes, potser és un emprenedor amb una idea de producte, però bé, això segur que vosaltres ho sabeu molt millor que jo per cada empresa. Llavors, quins costos tenim? M'agrada aquest gràfic perquè no només té en compte que tu miris el balanç del que seran els teus costos d'estructura i les teves fonts d'ingressos, sinó també els intangibles. Com a costos d'estructura, doncs he detectat que el cost de les persones moltes vegades supera el 80% del cost total de l'empresa i, per tant, és el principal cost. I com a fonts d'ingressos, doncs els ingressos que ens generen les comandes pels projectes que fem o pels serveis que oferim. En canvi, com a costos ambientals, doncs la petjada energètica o la contaminació derivada dels projectes en els quals haguem pogut col·laborar, però també, sobretot, beneficis ambientals. Hi ha molts projectes d'enginyeries que el que han servit és per fer processos més eficients i més nets. I costos socials, doncs, per exemple, hi ha una reducció de treball no qualificat derivada d'un projecte d'automatització, però al mateix temps, beneficis socials, doncs, millorar la qualitat de vida i de la feina de les persones perquè gràcies a projectes d'enginyeria s'han pogut fabricar productes millors, amb més prestacions i a més bon preu. I ara com es barregen aquests dos punts anteriors? Com es pot aplicar el kit digital a una enginyeria? Tornem a repassar el llistat de les categories de solucions de digitalització que especifica el govern i després posaré exemples d'aquestes solucions. Però abans m'agradaria mostrar aquesta imatge. I és... Aquí estarien totes les solucions descrites pel Ministeri o per l'ordre d'ajuts i com ens apliquen. Doncs, la gestió amb els nostres clients
si tenim una bona dada segmentada dels nostres grups a les quals oferim els nostres serveis, és a dir, dels nostres clients, i també dels nostres partners i proveïdors, doncs això ens ajudarà, igualment que tota la part de gestió d'oportunitats, la prevenda, ens pot ajudar a millorar tot el procés de venda. Després, comunicacions segures, doncs, quan estem fent coses amb els nostres partners o quan estem entregant projectes o intangibles en els nostres clients, doncs necessitem comunicacions segures que no rebin intercepcions que puguin violar el secret industrial. En quant a servicios i herramientas d'oficina virtual, potser en altres sectors té un altre sentit, però per nosaltres és com fer projectes de manera més eficient. I per això ho he posat aquí, és en el què fem i amb qui ho fem, que bàsicament són les persones. Després ja, en la part que em deien de l'aparador, doncs tindrem la gestió de les xarxes socials, la presència web i la presència a internet, i després el comerç electrònic, que l'he posat molt petitó perquè encara no conec cap enginyeria a la qual vengui serveis només clicant un botó a la web i pagant per Visa. Potser ja existeix. I després els dos últims, gestió de processos, sobretot afecta a el que són gestió administrativa, encara que no només a aquesta. I després factura electrònica, que faig un petit incís, la factura electrònica hi haurà moltes enginyeries que diran no, jo ja la tinc perquè treballo amb administracions i faig factures electròniques. Doncs bé, és important saber que ja hi ha una llei aprovada, però que encara no està vigent, però que ho estarà un dia d'aquests, en la qual ens obliguen a totes les empreses de tots els tamanys a fer totes les factures en format electrònic i, per tant, és bo que estiguem preparats per aquesta situació. I després hi ha dos categories més, que són ciberseguretat, que és perquè els dolents no ens entrin, no ens bloquegin tota la nostra informació que tenim en suport digital i no passi com li va passar al Clínic, crec que és fa uns mesos. I finalment el Business Intelligence, que també engloba tota l'empresa, que és una eina que el que ens permet és tenir una visió conjunta d'on som, d'allò que moltes vegades direcció vol saber on som en què, no sé, ingressos, despeses, ventes, el que sigui que vulgui mesurar, tenir-ho d'una manera molt gràfica. Ara ja poso 4 exemples de com està descrit segons el kit digital. En la gestió de processos, doncs el que et diu és que serveix per automatitzar processos de negocis relacionats amb aspectes operatius i productius de les empreses beneficiàries i et diu que ha de ser de digitalització i automatització de processos i fluxos de treball. Inclou comptabilitat, facturació, cobrament de projectes, però després inclou coses com que no apliquen a una enginyeria. I, per tant, no us espanteu, és a dir, es pot demanar gestió de processos i no cal que inclogui logística, perquè si una empresa no té una flota de camions i no necessita una eina de logística, doncs no és obligatori que cobreixi totes aquestes parts de l'empresa. I després ha de ser integrable amb altres plataformes, actualitzable i escalable. Amb gestió de clients i proveïdors, doncs, hem parlat de gestió de clients, però en realitat també serveix pels proveïdors. Doncs, sobretot incideix amb els clients, optimitzar la relació de les relacions comercials amb els clients, gestió de clients potencials, és a dir, tot el que són gestions d'oportunitats de venda, accions i tasques comercials, reporting, planificació, seguiment, alertes, gestió documental, que sigui un disseny responsive i que es pugui integrar amb diverses plataformes. Com a anècdota us diré que coneix, que és una empresa que portem 20 anys treballant, més de 20 anys treballant per enginyeries, doncs no teníem alertes, teníem uns codis de colors i quan va venir el kit digital vam dir doncs ara és el moment de posar les alertes i així complirem amb els requisits que a més és molt pràctic que tinguem alertes. Llavors, aquí ja hi ha un exemple de pantalla, gestió de processos. Doncs, aquesta pantalla, que es diu facturació pendent, el que fa és que quan tu fas una venda, des de Coneix, tu pots crear ja
una previsió de facturació i aleshores el departament tècnic ja pot marcar uns clics a les factures pendents per un cert període de temps, si vols, i la persona d'administració ja pot emetre la factura. I si no es pot emetre la factura, el que pot fer és canviar la data, perquè potser el projecte s'ha avançat o s'ha endarrerit i la data prevista no coincideix amb la data en què s'ha d'emetre la factura. I fins i tot pots posar observacions, doncs això s'ha endarrerit o s'ha avançat per tal raó, o pagarà fraccionadament, el que es vulgui documentar. Després, com a gestió de clients o proveïdors, això és una pantalla del CRM, d'oportunitats de venda, en la qual tu, segons les pots seleccionar uns certs estadis de la venda i aquí et llista totes les oportunitats de venda que en aquest moment estan vives i que tu pots clicar en un número, en un botó i desplegar què està passant amb aquella oportunitat de venda. I anem amb les últimes dues categories de les quals vull parlar. Un són serveis d'oficina virtual. El que et diu és que serveix per implantar solucions interactives i funcionals que permetin la col·laboració més eficient, col·laboració d'equips de treball, emmagatzemar i compartir arxius amb un cert més d'un terabyte, compatibilitat amb dispositius mòbils, calendari i agenda, i després business i analítica, integració de dades amb altres bases de dades, emmagatzemament mínim, creació de panells de dades estructurades i exportació de dades. Aleshores, com que coneixes una empresa experta en empreses que treballen per projectes, posaré dos exemples. Un és una pantalla que és notícies sobre projectes. Doncs no sé qui ha penjat un document que ja pots validar o tal document, tal comanda ja ha arribat. No sé, avisos que tinguem sobre projectes i, de fet, sobre altres temes interns de l'empresa. Llavors, un altre seria, per exemple, la definició de les tasques. Una tasca dintre d'un projecte d'enginyeria em coneix, permet, no sé, permet el mínim, que és dir, toca fer la tasca tal a tu dintre d'aquest termini, però també permet posar checklist, permet un petit xat que ja va tot sobre la tasca i dir, escolta, aquest document, això permet una mica de documents adjunts ja a la tasca o enllaços interns a la tasca. Aquí et deixo la plantilla perquè puguis fer les coses d'aquesta manera, etc. I per últim, el Business Intelligence i Analítica, com veieu, són panells molt visuals perquè sobretot està pensat per direcció, perquè no hagi d'anar a tot el llistat de la prevenda, aquí serien oportunitats de venda, que cada color és un estadi de com més avançada està la venda. Aleshores, aquí a l'esquerra tindríem el nombre d'oportunitats i aquí a la dreta tindríem la suma dels imports de les oportunitats. Si cliquéssim en aquesta barra vermella, aquí sota, al llistat, només m'apareixerien les que estan en l'estadi que correspon al vermell. A vegades, per definir els informes de BI, no és tan important tenir moltes gràfiques i molts indicadors, sinó saber què volem medir, què volem mesurar, i per això, a la xerrada hem convidat a un consultor expert en estratègia empresarial com és l'Albert Campi. I ja per acabar, us deixo uns enllaços a tots els temes que hem parlat durant la xerrada i us agraeixo molt la vostra atenció. Que tingueu un bon dia.